passem al cinema. Ahir, dia 19 de març, va començar el Festival d'A i avui parlem amb el seu director, en Carlos Ríos, i com sempre ens acompanyarà en Guillem Thorson. Què tal, com estàs? Bon dia. Doncs sí, ahir es va inaugurar el Festival d'A amb un altre home, de David Moragas, a la sala cinema més gran de Catalunya, amb 1.200 persones. Déu-n'hi-do. Entrades exaurides des de fa setmanes, cosa que també té un cert mèrit, no? I avui entrevistem, com bé deies, el director del festival, el Carlos Ríos, però abans deixa'm fer un comentari perquè l'últim dia vam parlar de Balandrau ben salvatge i vam parlar amb el seu productor, Guille Cascante, no? Exacte. Doncs podem dir que ja un mes després la pel·lícula ha aconseguit 1 milió d'euros a sales i molts espectadors, així que esperem que encara té molt recorregut i això que només s'ha estrenat amb 80 còpies, vull dir que és un èxit del cinema en català. Déu-n'hi-do. Doncs bé, parlem del d'A. Carlos, no sé si l'has vist, la pel·lícula? Pues no, mira, i te dic l'anècdota. Balandrau, el documental el vaig veure, em vaig emocionar molt, també el vaig veure en l'Aribau 5, la sala gran, va ser molt emocionant, i estava convidat a la preestrena, però teníem una reunió de tot l'equip del festival, perquè l'estrena la vam fer fa molt poc, i teníem com una reunió preparatòria. I me l'ha perdut, però bueno, coneixo tot l'equip, i ja he seguit que ha anat molt bé i és molt bones notícies que hagi anat i que hagi fet aquesta recaptació pràcticament només a Catalunya, però és una pel·lícula que funciona molt bé a Catalunya i no tant a lo millor com esperàvem tots a tota Espanya. Carlos Ríos, què tal? Molt bon dia. Benvingut al Badalona al matí. Parlem, ja trobaràs aquesta ocasió de veure Balandrau. També parlem ara més abastament del DA, perquè podrem també conèixer tots els detalls, però abans, i per fer-nos una miqueta d'idea, fem un tastet també de un trosset curt del DA del 2026, amb aquest tràiler que heu preparat i que s'anomena Martirio. Any 2026. El món se'n va a la merda. És per això que el govern decideix fingir l'arribada de l'home a Mart. A veure, tallem. Per què? Què et passa? És que no ho entenc, Carla. Doncs heu sentit un trosset del curt del DA, on surten la Carla Simón i la Bruna Cusí, i el curtmetratge està dirigit per Bryn Percebes. Segur que ho he dit malament, però això. És un curt endavant, no? És un curt que el podeu veure tot sencer a YouTube, està publicat a YouTube i a les xarxes socials del DA, i és això, és una mica de comèdia. Molt bé. Presentem una miqueta què és aquest festival, Guillem? Doncs sí, el DA Film Festival de Barcelona és el festival de cinema d'autor de la ciutat, que omplirà les sales fins al 29 de març, concretament el CCCB, el Cinema Aribau, el Zooms Edge, la Sala Montjuïc o la Filmoteca. És una de les cites més vibrants i esperades del calendari cinèfil, dedicada a portar el millor cinema contemporani mundial i a donar veu a les mirades més personals i arriscades de l'actualitat. Durant 10 dies, el públic podrà gaudir d'una selecció de llargmetratges i curtmetratges que han triomfat a festivals internacionals, a més de descobrir el talent emergent de casa nostra a la secció Un impulso col·lectiu. I com ja va passar l'any passat, la pel·lícula guanyadora del Festival de Màlaga també es podrà veure en estem parlant de Jo no moriré d'amor. No sé si em deixo res, Carlos? No, són moltes coses, però sí, és veritat que són 75 llargmetratges i 50 curts, i això, aquesta mirada cap al cinema d'autor, independent, contemporani, amb els directors i directores consagrats i amb el nou talent. Són diverses seccions, hi ha que navegar i triar què es pot fer. N'hi ha diversos recorreguts o recomanacions, a part de les meves 10 títols com un recorregut, però també hi ha tot l'equip que també recomana títols, i després és deixar-se portar una mica i llegir pels seus interessos. També hi ha una manera molt fàcil de navegar en el web, que és per interessos. Si t'agraden els documentals, tens un recorregut ja fet, no tens que llegir tota la sinopsi, sinó que pots fer ja com una preselecció. Si estàs interessat pel cinema queer, LGTBIQ+, també si és per comèdia, també ho tens, com heu ficat al curs del DA aquest any, Martirio, dirigit pels Bryn Percebes, amb la Carla Simón i la Bruna Cusí, que és això que també demostra una mica, igual com Pizza Movies de Carlo Padial, amb Berto Romero i Judith Martín, que també hi ha comèdia d'autor. Això és important. Quines són, Carlos, les principals novetats d'aquesta edició? No? Sobretot aquest nou Premi FIPRES, sí, no? I el fet de ser també per primer cop festival qualificador pels Goya, pel que fa a curtmetratges.
Pues sí, heu fet la feina molt bé, perquè són les dues novetats. El FIPRESTI és un premi de prestigi, en el sentit de que la col·laboració de lo que és la premsa internacional, són 3 jurats que tenen que vindre mínim 2 internacionals, 2 de fora, d'altres països que no siguin Catalunya i Espanya, i un nacional. Llavors es decideixen el premi dintre de la secció competitiva del festival. En aquest cas la nostra és Talents, que és la que opta, són les primeres i segones obres de títols internacionals. Estrena en Espanya, estrena a les sales. A les sales vol dir al cinema en Espanya, i opten per el premi de 20.000 euros i també per aquest premi FIPRESTI. I lo del optar, bueno, als curs que puguin ser això, que són criats als Goya, també és algo que buscàvem i que ens va molt bé. Però de totes maneres, mirar amb l'històric del DA, moltes de les pel·lícules que han estat presents en el DA, que a vegades han tingut també premis, són després les pel·lícules que opten als Goyas i als Gaudí, i igual sí, bueno, com a la inversa. Això comentaves ahir amb La Fúria, no? Justament a la inauguració vas dir que La Fúria, no? que també ha tingut un recorregut molt important a premis i de més, però si et sembla, anem una mica a la programació, perquè fa uns dies publicaves, justament tu, les 10 imprescindibles d'aquest 2026 i l'encapceles, no?, amb Rose of Nevada al capdavant. Escoltem el tràiler i en parlem. That boat was lost. Are we gonna try again? Who's going to crew? I'll be back in a couple of days. Estem escoltant el tràiler de Rose of Nevada, no? Que és aquestes 10 recomanacions que tu ens feies, aquesta és com la primera, no, Carlos? Bé, bueno, Rose of Nevada és un director que alguns cinèfils o seguidors de festivals coneixen, el director, el Mark Jenkins, i ell sempre fa unes pel·lícules que basculen una mica entre el gènere i l'autoria, i en aquest cas fins i tot hi ha 2 actors, que és el George McKay i el Callum Turner, que el fica com en una slow ciència-ficció temporal de viatges en el temps. Una pel·lícula que a més hi ha que disfrutar-la, n'hi ha moltes que hi ha que disfrutar-les al cine, és a dir, les pel·lícules, jo crec que bona part de les pel·lícules, o totes, hi ha que disfrutar-les a una pantalla gran i en companyia, però aquestes a vegades hi ha algunes que per la seva qualitat artística, per la seva fotografia, per la seva realització, mereixen disfrutar-les també en el cine. I en aquesta és una gran experiència cinematogràfica. També ens recomanes altres, no? Ens recomanes Juana d'Arco, El amor que permanece, Barrio Triste, Sucia, que és catalana, La noche está marchándose ya, Un mundo frágil y maravilloso, L'elefant Bélier, que és un documental, Anoche que conquisté Tebas i Dirty Lines, no? I també crec que també ens recomanaves Som, no? Crec que es diu, o alguna cosa així. Bueno, són moltes, evidentment, el recorregut. Jo recomano, evidentment, aquesta mirada cap al cinema fet a Catalunya i a Espanya, amb moltes de les sessions especials, com Jo no moriré d'amor, que és com has comentat, la pel·lícula premiada a Màlaga, però també està Sucia, que també va estar premiada a Màlaga, La carn, Qui som, que no va estar a Màlaga, però Qui som és un interessantíssim documental sobre el grup teatral Baró de Bel, dirigit per Salvador Sunyer, que fem una gala. Aquesta vegada fem 3 gales o 3 estrenes a la sala gran de l'Aribau, aquesta que hem comentat, que és l'única sala de 1.200 butaques que queda a Barcelona, i a part de la inauguració farem Pizza Movies, com he comentat abans, de Carlo Padial, amb Héctor Romero i Judit Martín, i Qui som. En una ciutat com Barcelona, la capital catalana, no?, on tenen lloc tants festivals i tants festivals de cinema, com destaca el DA, no? Com us ho feu per destacar? Bé, ho fem, jo crec que amb molta feina i confiant amb la mirada que fem tot l'any, de tot l'equip de programació, i escollint i tenint siguem prescriptors, és a dir, intentant escollir aquells títols que no siguin els evidents, alguns són els esperats, altres són les sorpreses, i aquest equilibri entre que el festival et sorprengui cada any. Jo crec que això és el que ha aconseguit el DA amb tot l'equip
tant de l'equip del festival com dels programadors, i sobretot per la confiança en què ens fan els productors i productores, i les distribuïdores, i els directors i les directores. Sense ells no tindríem un DA, i nosaltres podem voler organitzar un festival, un gran festival que tingui públic, que tingui reconeixement, però si els cineastes i les productores, les empreses productores no confiessin en el DA, no arribaríem. Jo crec que després de 15 anys, ara ja estem a l'edició 16, això ho hem aconseguit i es demostra amb la repercussió que té i amb el públic. És veritat que, com has comentat, Barcelona és una ciutat cinèfila, no és un pàramo, durant tot l'any tenim 1000 coses a fer, si no és un concert, és una obra de teatre o 24 estrenes de cinema i molts festivals temàtics, molts d'ells, o específics, i vol dir que l'agenda de Barcelona és vibrant i magnífica, però el DA ha aconseguit això, destacar en l'agenda dels cinèfils i del públic en general com un aparador per descobrir el millor cinema contemporani. Sí, i comentant això dels títols que estaves dient i dels directors i tal, no? Jo volia fer una pregunta, que és que al DA programeu més de 120 títols. I jo sempre em faig una pregunta, no?, que em passa també amb altres festivals, que és que quin ha de ser el paper d'un festival, no?, perquè tantes pel·lícules, són moltes pel·lícules per veure, i, per exemple, no, poso un cas, Salomé, que va guanyar l'any passat el Talent Gigs i Escac, encara no s'ha pogut veure aquí, no?, a Catalunya, almenys, a part del DA. Com es gestiona això i quina és la importància, no, d'aquest festival? Les pel·lícules totes ja fa molt de temps, és a dir, Balandrau ara ha comentat que ha tingut molts espectadors i està molt bé, i veritablement és com per aplaudir, però no totes les pel·lícules, inclús les que produïm aquí, tenen estrena assegurada. No hi caben en el cine comercial totes les pel·lícules, i una de les funcions d'un festival és a dir, oferir-te una preestrena de Qui som, o de Sucia, o de Jo no moriré d'amor, o els mals noms, i després, a lo millor, oferir-te tots aquells títols que malauradament no podem veure, però és que tampoc hi caben, no perquè no tinguin una qualitat, sinó que no poden assumir una cartellera de Barcelona tots aquests títols, ja siguin anècdotes com Rose of the Nevada, que ara per ara no té una distribuïdora assegurada, però també hi ha altres, La Nostra Tierra o Back Home de Saint-Milian, però hi ha moltes, i després, per exemple, a la secció Talents, és veritat que són pel·lícules de primeres i segones obres, i és difícil, encara que guanyin el premi, finalment una distribuïdora al millor s'animi. No és tant per qualitat, sinó perquè a la cartellera no hi caben totes, i sempre ho tenim, que hi ha pel·lícules que esperen molt de públic. Clar, però tu dius, no arriben aquelles. Tu dius tot això, comparteixo totes les coses que estàs dient, Jo també comparteixo tot el que dius, però clar, també sorprèn una mica que dius, estem donant un premi de 15.000 euros a una pel·lícula, igual la idea d'aquests 15.000 euros, no?, o la idea que teníeu en un principi era que aquests 15.000 euros servissin per fer igual aquesta distribució, si no a cines, a plataformes, no?, per poder que la pel·lícula es visualitzés aquí a Espanya, no? Entenc, una mica també és aquesta la idea, no?, un premi com el Talents. Sí, bueno, el Premi Talents de totes maneres va per l'empresa o a les persones que inscriuen la pel·lícula. N'hi ha altres festivals que tenen un premi directament a distribució, vol dir que va a l'empresa. Aquí els diners sempre arriben normalment és la productora, o pot ser el director o directora, i és veritat, per exemple, aquest any hi ha 3 pel·lícules que són de producció catalana. Una és Érem una gran família, de Cristina Rosselló. Després està Tanit, de Pep Garrido, o No My Shadow, que és una coproducció o una participació catalana minoritària, que evidentment el premi el que ajudarà és estrenar-la, no a estrenar-la perquè segur que s'estrenarien, sinó a estrenar-les bé. Però és veritat que, per exemple, altres pel·lícules com Kingdom o l'Enfant Bélier o Fantasy, que no tenen ara mateix un distribuïdor darrere, a Espanya, pot ajudar, però clar, és que tindria que animar a un distribuïdor, i aquest distribuïdor, com no va inscriure la pel·li, no ho agradat. Són coses ja una mica més particulars de com funcionen els festivals, hi ha molts tipus de premis, però nosaltres és veritat que donem el premi a l'empresa o a les persones que han inscrit la pel·lícula al festival. Carlos, com t'imagines el d'aquí uns anys, no? Una mica cap a on ha de virar el festival? Quin ha de ser el repte futur, no? Molt bona, està molt bona aquesta pregunta. Bueno, jo crec que és com qualsevol equip o com qualsevol director d'un festival, el que vol és
el festival creixi, evolucioni paulatinament, no amb una evolució constant, però pensada i amb un creixement sostingut i sostenible. Jo crec que el que tenim que continuar treballant és per la paritat, però que la paritat desapareixi. La paritat estic dient que deixem de comptar les dones i els homes, és a dir, nosaltres ho fem, ho forcem, hi ha 55 directores en tota la programació, busquem la paritat, però ojalà en un futur de 15 anys la diversitat de cinematografies, la diversitat d'històries, la diversitat de les persones que apareixen, dels personatges o dels protagonistes de les pel·lícules siguin molt divers i la paritat sigui normal i que evolucioni creixent en una ciutat com Barcelona i creixi amb un equip renovat, perquè jo crec que un festival el que té que buscar sempre és renovar el seu públic. Renovar vol dir afegir públic jove, atreure el públic jove perquè es vagi també amb un públic divers, que hi hagi les persones de 65 anys, el jubilat cultural que podem dir, que són les persones que ja estan fora del mercat de la feina i ja tenen més temps i tenen el poder adquisitiu per consumir cultura, però també els joves, i els joves estem parlant dels joves a partir de 17 anys. I també l'objectiu de que el festival també renovi com a equip i que sempre tingui sang nova o col·laboradors nous o treballadors o que sigui, o direccions noves per poder fer fer el festival d'aquí 15 anys renovat, fresco i vital. Moltes gràcies, Carlos. I, de fet, jo vaig ser... Mira, ara que dius això de joves, jo vaig ser l'any passat jurat jove del DA, així que la primera edició que feien això. Carlos Ríos, director del Festival DA. Que vagi molt bé aquests dies, a gaudir molt del cinema, i gràcies per haver-nos atès al Badalona Matí. Que vagi bé. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Adéu, bon dia. Mira, per acabar i marxar, fa pocs dies es celebrava l'Americana. Per mi és com que l'Americana comença al començament dels festivals de tardor, de primavera, i bueno, l'Americana que va guanyar el premi com a millor pel·lícula de la crítica a La Plaga, que s'estrena d'aquí poc als cines, però hi ha una cançó que se'n va quedar gravada, que és la cançó que és una cançó que surt a Luque, una pel·lícula que veurem quan s'estrena a Espanya, i marxem. Molt bé, marxem escoltant també aquesta cançó que ha deixat petjada en Guillem Dorson. Que vagi molt bé, fins la pròxima. I don't have to try to show you affection. It's just something that I'm happy to do. I struggle in pursuit of perfection, 'cause I don't think that I'm good enough for you. I feel if I ask you the question, then all the noise will leave from my head.